Molt bé, aleshores, Nacho me dic Ignacio, ¿verdad? Sí, Ignacio. És Ignacio però Nacho. Mira, a Granollers cada any fem el Pin de Nadal, que és un lloc meravellós on tots els nens i les nenes hi van a passar el Nadal uns dies i allà tot allà hi ha una tirolina enorme i llarguíssima que a mi em fa una mica de por. I com que aquest any em toca anar al Pin, he pensat, vés abans al Salti, t'entrenes amb la tirolina i així estaràs preparat per... Em disculpes un momentet de res? Per les barbes d'en Nacho! Això del salting està molt bé, però jo no tinc ja edat. Jo no tinc ja edat per aquestes coses. Nens i nenes de Granollers, jo ja estic entrenadíssim pel Pin. Espero veure-us tots allà i també espero veure-us al campament del Patge Gregori. El 3 i 4 de gener, per les tardes, com cada any. Allà hi serem, en Picarol, jo mateix, els tallers de fanalets, la xocolata i més novetats que com cada any a Roca Humbert us esperen. Mentrestant, jo segueixo entrenant amb la tirolina, que és l'última cosa que em queda per estar preparat per la nit de Reis, nens i nenes de Granollers! Ara, fent molt de rebombori, s'acomiada de tots vosaltres el Patge Gregori! Fins l'any que ve!